Ah. Ah. Que tenies pantalla també. Te l'has pantat a tu, eh? Simbòlicament és molt important per tots nosaltres i bé, aquí teniu una primera maqueta del que era abans Sant Miquel de Cuixà. Heu de pensar que actualment de les dues torres només en queda una, perquè hi ha una que es va esborrar. A mitjans del segle XIX va ploure molt i uf, tot va baixar. Per tant, queda només una. Llavors, per anar una mica ràpidament, perquè a les 6 els monjos tanquen, Llavors, bon, havíem quedat, que ens veiem a les 4, que teníem un dia més de temps, però resulta que van així les coses. A Catalunya sempre tenim un temps de retard, per tot, per la política també. Llavors, Sant Miquel de Cuixà, aquesta maqueta. Hi ha hagut, per anar molt de pressa, una història ràpida d'existència, d'abandó, de destrucció i de temptativa de reconstrucció, com ha passat en molts edificis i en molts llocs. La curiositat aquí és que encara que sigui una terra catalana, som en un estat diferent, que és l'estat francès. I des de que Cuixà va passar a l'estat francès, que seria el segle XVII, la cosa va canviar una mica sobre la percepció que l'Estat tenia sobre aquest tipus de monument. S'ha de pensar que l'Estat francès, l'art oficial, és el gòtic. I per tant, l'art romànic no interessava a ningú. Ara comença a interessar una mica, però abans no interessava a ningú. Per tant, quan a un moment donat els monjos van abandonar Cuixà, va passar que llavors es va no tan sols abandonar i destruir, sinó que es va vendre. És a dir, que hi va haver una persona que va comprar el que quedava, no el que era terra, i en va fer una cantera, s'ho va vendre, es venia les pedres, i tothom que volia, pagant Sant Pere Canta, anava comprant el que volia. I la peça més, diguem, simbòlica, és la taula de l'altar major que va acabar sent un balcó en un municipi de costat de Vinçà, que s'ha recuperat ara fa pocs anys aquí a Vilamur, perquè l'hem tornat a posar allà. Doncs tot va passar, hem de pensar que també, com que era, moltes peces eren de marbre i de marbre rosa de Vilafranca, aquest marbre rosa polit tenia una certa categoria i, per exemple, trossos de la tribuna o el que fos,
anaven a parar a les carnisseries, perquè els anava bé per tallar la carn damunt de la peça de barra, que resistia. Quan es tergava, llançaven i agafaven una altra cosa. Per tant, hi va haver una destrucció total. I quan la gent van comprar el que quedava, no va ser per salvar-ho, sinó va ser per fer diners. I és per això que totes les famílies, entre cometes, d'església, catòliques, el que fos, que van recuperar part de Sant Miquel de Cuixà, els hereters, quan no eren ells mateixos, però a la segona generació s'ho van vendre tot. I va venir, per exemple, en un moment donat va venir un americà que es coneixia una mica a Mart, en Mar Romani, i va comprar la meitat del claustre i se'l va portar a Amèrica. I l'estat francès ho va deixar fer perquè era art romànic i perquè no era art gòtic, en teníem per res a fer. A tal punt que per poder fer la transferència cap a Amèrica li van fer deixar un parell o tres de columnes, de capitells, que són encara ara al Museu del Louvre a París i que no els han volgut tornar mai. És a dir, que encara ara ho tenen i no el volen tornar. I ben entès, els americans tampoc. La part que els americans tenen, tampoc la volen tornar. Llavors, del punt de vista monàstic, hi ha hagut diferents comunitats que han viscut aquí. Actualment és una comunitat benedictina que teòricament depèn de Montserrat. Dic teòricament perquè hi ha només dos monjos i que no són que hagin vingut de Montserrat, sinó que són aquí, i com que Sant Miquel va lligat a Montserrat, ells també van lligats a Montserrat, però no són de Montserrat. No sé si ho entens. L'un és italià i l'altre és alsacià. I queda dos monjos. Els altres, abans d'ells, la comunitat era, havia sigut de 8 o 10 monjos, s'han fet vins, s'han anat morint, ja que han deixat de ser de monjo, i bé, la cosa ha anat minvant, fins que només en queda dos. I el perill que hi ha és que això a tard o d'hora s'abandoni i que passi com a Sant Martí de Canigó, que actualment hi ha una secta. Actualment hi ha una secta. Però es veu que no s'ha de dir que és una secta, perquè es veu que s'ha d'arreglar per dir que era una altra manera de veure la cosa. És així. I Sant Miquel de Cuixà pot passar, tristament, pot passar exactament la mateixa cosa. Abans dels benedictins hi havia una altra comunitat que eren cistercians. I aquests cistercians van marxar, justament quan ells se'n van anar van venir els de Montserrat. Els de Montserrat van venir, la comunitat que va venir anava lligada amb el problema de l'abat Escarrer, suposo que sabeu, li vas explicar, l'abat Escarrer, les seves declaracions, el diari La Monda, el govern va intervenir de Madrid i el van fotre fora de casa seva i el va semblar a Itàlia. Primerament volia venir aquí i va venir uns dies aquí, però després no, el van castigar a Itàlia i la comunitat que l'acompanyava es va quedar aquí. I aquests, doncs mira, des dels anys a l'engròs, 64 fins ara, són aquests benedictins. I abans hi havia els cistercians que en aquell moment van marxar i se'n van anar a l'Ila de l'Erencs, que és una ila davant de Toló, allà, al Mediterrani. I precedentment hi havia hagut alts i baixos amb les comunitats que tenien de venir, fins a la Revolució Francesa. La Revolució Francesa, confiscació dels béns de l'Església, s'ho van vendre, en van fer tres parts, una part agrícola, una part que tractava el maner del ferro i una part que va comprar per fer pedres i per vendre pedres. Llavors, a partir d'aquí, va ser la destrucció de Sant Miquel de Cuixà. Qui va començar després a fer el pas endavant per la constatació de com era la renovació que possiblement es podia fer o no? Puig i Cadafalch.
un xic de fal, sabeu qui és, suposo que bé, em vas explicar, que havia vingut una primera vegada aquí com a estudiós i perquè li interessava el tema, li interessava la cosa, però que després va venir per obligació, perquè el 1936 hi va haver uns fets allà, que sabeu també, suposo, que van durar 3 anys, eh? I llavors va venir aquí i va fer els primers estudis, va fer els primers, les primeres recerques, els primers treballs de recuperació de l'edifici, mirar a veure què es podia fer, què es podia fer per anar tirant endavant. Això és breument fet, l'exposició de Cuixà. Actualment, aquesta comunitat, dos monjos, però el conjunt pertany a una associació. És a dir, una associació de gent que no són forçosament gent monjos. Són gent que han anat comprant parts per formar part d'aquesta associació. I els monjos, a mesura que cada un d'aquests personatges s'ha anat fent vell o morint o d'això, han anat recuperant les parts. Per tant, la comunitat religiosa actualment és majoritària. Però és majoritària amb una associació on són encara 20 o 25 persones. I són aquests que tenen l'ull sobre, sobre el conjunt. A part d'això, hi ha un control permanent de l'Estat a través de Belles Arts, és a dir, a través de la conservació dels monuments històrics. Per tant, els monjos que viuen aquí, que regulen les entrades, que no és això, participen també en part a la renovació, els que fan les parets, que fan el que poden, per entrar en el sistema aquest de preservació. L'Estat hi posa diners, però la comunitat també, i van aguantant com poden una mica amb dificultats. Irem ara a fer la volta, veurem el conjunt a fora. Si hi ha alguna pregunta sobre això, digueu, aneu-hi, eh? Hem parlat de pedra. Sí, digue'm. Ah, no, que ja m'he quedat de pedra, després de sentir-ho amb tot això. S'ha quedat de pedra, eh? I després d'escoltar l'explicació s'ha quedat de pedra. S'ha quedat de pedra, però de pedra picada. Bé, doncs, no sé, ja farem el camí, anem a fora, volem el claustre. El que falta del claustre és Amèrica. No, només falta aquest tros. Llavors, els americans han fet a Nova York un museu d'art romànic que és teòricament una petita reconstrucció de Cuixà. Però ho han fet amb elements de Cuixà, de Sant Guillem del Desert, França endins, trossos d'Itàlia, trossos de Catalunya Sud,
amb aquest conjunt han fet un petit Sant Miquel de Cuixà a Nova York, som un riu que es diu Hudson, i ells en diuen de Cloister. I això ho van comprar, és a dir, que ho van pas robar, eh? I va haver un que ho va comprar. Tres aquí, quatre allà, dos més amunt, tres més avall. I ho van comprar. I això, entre 1905 i just abans de la Guerra de Catalunya. En aquest moment no hi havia pràcticament cap control de res d'aquesta forma d'art, que no era, era considerat a la Càmera de Fes com un art dels barres. I per tant, llavors, altra cosa, també, veieu, aquí hi havia el claustre. El que falta, a més, però pensem que una part d'aquesta construcció és feta amb elements que no eren d'aquest claustre. Correcte. Sinó que hi havia una galeria meridional darrere de l'església, hi havia una galeria també així. Per tant, hi ha elements de la galeria que també són aquí. I després a dintre hi havia, al mig de l'església, una tribuna. I la tribuna també era aguantada per arcs i columnes. I també hi ha part de la tribuna. Ara, la totalitat del que falta és a Nova York en 90%. Perquè hi ha 10% escampats encara per l'estat francès. Allà al Museu del Louvre, però també encara hi ha famílies que se'n van ocupar i que no volen tornar, ni patró, ni res. La font que hi havia al mig és a Filadèlfia. I una altra és amb una propietat de l'estat francès. Particular. Per tant, és un desnivell total de... difícilment recuperat. Palau Romànic, avancem una mica. Seríem, serà un minut. Però és que faríem. Els grans noms de la construcció d'aquest edifici i del conjunt, segle IX, un protasi. I va bé, hi havia un petit monestir, més amunt de Prada, anant en direcció de cap a Cerdanya, cap a Andorra. Més amunt hi ha Vilafranca, i després de Vilafranca hi ha un lloc que es diu Tués, que és on hi ha aigues calentes. I a damunt de Tués hi havia un petit monestir que es deia Eixalada. Hi va haver una riuada, un aigat, no la té, i tot va baixar. Tot se'n va anar a l'aigua. I els pocs monjos que se van salvar van baixar, van dir que no es volien quedar mai més allà dalt, i van venir a instal·lar-se aquí. Això, segle IX. Aquest protasi que va venir aquí, que va fer la primera part dels treballs aquí. L'altre gran nom, ben entès, és l'Abat Oliva. L'Abat Oliva, però ja som al segle XI, l'any 1000, en gros. I ell, l'Abat Oliva, eixampla, ho fa més gran, fa més coses, construeix i va ampliant la cosa. I després, darrere d'ell, d'altres també van acabar de fer més construcció i van donar més prestigi, diguem, en el lloc. Bé, això són els tres grans moments. Ara, mireu coses que són úniques, potser no tindreu ocasió de veure en un altre lloc. Aquesta forma d'arc. Una cosa. Si hi ha algú que és especialista d'això, ho digui, perquè jo... No hi ha especialista en banda aquí. Bé, aquest art, aquí se'n diu... Durant temps, tothom deia que era l'art mozarabe.
deien que era l'art mossarada, perquè a França anaven lligant tot amb això de l'art mossarada. Des de Puig i Cadafalch i després Pere Poesic, s'ha demostrat que aquest art és un art que se'n diu ultrapassat. És a dir, que passa ultra. Mireu la línia del pilar, i el comptes de fer l'art seguint el pilar de seguida, va a l'interior, ultrapassa l'interior, dona la volta i fa la mateixa cosa de l'altre costat. I un se demana com aguanta, i és la força de foment del pes que fan a damunt sobre les pedres que viuen d'aquest costat, que permet fer aquesta forma d'art. I això, segle IX i segle X. Mireu també les persones, les parets. Doneu compte que el que representa un edifici d'aquestes dimensions. Et pensen, us ho posaran, a la sortida us faran un petit film allà. I es faran aquestes tècniques de la 3D, de la tercera dimensió, i us ho ensenyaran amb el dibuix, a veure com anar fent aquesta evolució. Llavors, els arcs, aquí, aquest sistema que és bastant extraordinari, i aquí teniu aquesta famosa taula del pa, que va acabar sent un balcó a Vincà, i que es va recuperar, no ho sé, va ser dedicada a la consideració als voltants de l'any 1000, i es va trobar a la data, el 1973, una cosa així, just quan anava a Tros i va acabar bé. Llavors, aquesta taula hi posarem la volem. Només per dir-vos una cosa, el Festival de Música Pau Casals està aquí. Des de l'any 50, des de l'any 1950, quan el primer festival es va fer, no hi havia taulat. És a dir, es va fer sense taulat. Després, de mica, van anar fent el taulat i van anar arreglant. Però cada any el Festival de Música Pau Casals es fa en aquest lloc. Posen la tarifant de fusta, el fiesta aquí dalt, i es continua fent encara aquest festival que dura des de l'any 50, des de l'any 1950, el primer festival. Anirem a veure la taula que va a la meva. És una taula de marbre blanc, marbre blanc de Carrara, Itàlia. I era el taulat d'un temple romà de Narbona, que els hi va passar la mateixa cosa als temples romans. Van venir gent que eren menys romans que els romans i més catòlics, els hi van desmuntar tot i en van fer altra cosa. I llavors, això és un tros d'un sol bloc, de marbre de Carrara, d'un temple romà de Narbona, que el van utilitzar al moment de fer l'església per fer-ne la taula de l'altar. Llavors, hi ha hagut diverses consagracions, això, i hi ha el grafit aquí de l'abat Oliva, com ho veuen aquí. Autèntic, vull dir, estàs una mica. Perquè n'hi ha d'altres, a l'entorn de la pedra, ho veieu aquí, si poseu una mica de llum, ho veieu o no? Oliva. Llavors, n'hi ha d'altres, perquè ha sigut consagrat diverses vegades i cada vegada posàvem el grafit aquí damunt. És a dir, que ara els que pinten les parets pels carrers, d'aquí 2.000 anys, encara hi són, hi havia el pes del carrer damunt que feia. És aquesta famosa taula del pa, que va ser descoberta per Pere Poensic d'una manera bastant extraordinària, un balcó on tothom feia temps que tothom hi passava, i ell va passar amb un autobús que va quedar encallat perquè hi havia hagut un accident. I l'autobús encallat, ell es va dormir, es va esperant que l'autobús arrenqués, i amb els ulls mig col·locats i tot això, va veure la tràgica de l'art. Ho tenia a la sala dels ulls aquí, i com que l'autobús era parat, que no s'engenava tot això, va baixar, va trucar i va demanar si podia
anava al balcó, perquè em van quedar estrellats, dient que va agafar el balcó. I va haver al balcó i vam anar a veure això. Però ho van tenir de comprar, eh? És a dir, que la gent no ho va donar, eh? Ho van vendre, i a part de que s'ho van vendre, van exigir la mateixa peça de marbre d'ara, fet d'ara, que li van posar en el balcó a 20 anys. La curiositat més curiosa d'aquí és que a un moment donat, suposo que hem dit a parlar de Canigó i de Jacint Verdaguer, i per fer el seu Canigó, Jacint Verdaguer va venir a Prada, això. Hi havia un bisbe que havia tingut de fugir d'allà també, que es va refugiar a Vinçà, en aquesta casa. I Jacint Verdaguer el va anar a veure. I per tant van sortir tots dos en el balcó i van fer pujar la pedra de Sant Miquel de Cuixà, l'altar de Sant Miquel de Cuixà, sense saber. I ells no el van reconèixer. És una curiositat. Torres i baixes. Jacint Verdaguer, quan va fer Canigó, va estar un temps a Prada, va anar a Sant Martí, va anar a fer això, i va anar en aquesta casa de Vinçà que havien recollit l'altre bisbe que havia tingut de fugir. I Jacint Verdaguer el va anar a veure. I van sortir en el balcó. El que no tenim és cap fotografia. Em queda interessant, però no va ser possible. D'acord? Que no ho hem vist. Perquè no hi havia taulat. L'any de després van anar a Perpinyà, el 51, i a partir del 52 s'han fet aquí i sempre més s'han fet. I el que no se sap també és que s'han fet dels altres mocins, perquè és el que era un temple, una bona, que tot el teulat, doncs, que era així, que era fet amb pedres d'aquestes, que hi havia màquies, però van ser tallades, unificades, organitzades, i tant de coses, deu saber on van entrar, eh? Ja, feu atenció a les escales, baixant. Això és que és escala. És una verge romànica, i no és una còpia. És el que deien que és patètic, aquesta guarda amb dos cargols i un fitès. I és una verge romànica autèntica. Ho teniu molt a la vista. Bé, ho tenia gent, no? Ho tenia gent, però és que no ho veus, no ho veus. Ho veus, ho veus. I Sant Miquel de Cuixà és el principi de problema. Els van proposar de fer una reixa i ja pas mai ara no s'ha fet. Podeu girar la manera que vulgueu i ja per res ho fet. Penseu que quan van marxar els cistercins, és a dir, la comunitat abans del benedictí, quan van marxar, van fer una crida a l'església de Prada i a les esglésies de la comunitat, en dient, qui vol venir a comprar alguna cosa? Ho van posar tot en la granja d'allà baix, que en diuen la ferma en francès, la granja, ho van posar allà, i s'ho van vendre
quin dona 100, quin dona 40, quin dona 25, quin dona... Es van vendre 80 o 90% del que tenien. El que va quedar, que va sobrar, que no van saber què era, ho van deixar. Quan van arribar els benedictins, van fer venir un grup d'escoltes del sud, que van ser Montserrat, els havien ja per desgrat, i van cremar més de la meitat que no s'hi quedava. Per què? Perquè no s'hi convenia, perquè no sé què, bo. Allò que diuen que eren sants de guix, que no sé què, bo. Però hi havia pas només això, hi havia ple de coses. Hi va haver ple d'esglésies dels voltants que van recuperar material que havien portat aquí, que havien deixat, que havien donat. Allà van dir, això és nostre, ho van tornar a parlar. I és sempre així, eh? Això és el que he viscut, eh? Ho he viscut, eh? I m'hi he enrabiat molt i bo, és així, eh? Llavors, i tot va així. Això, què és? No, aquest, no, no és una obligació, això. La Mare de Déu de Cuixart, romànica, és la Mare de Déu del Passeres. I la Mare de Déu, ara hi anirem, baix, la Mare de Déu del Passeres, de Cuixart, no és de Cuixart, és de molt altres lletres. I aquí hi ha hagut dos mares de Déus que em penso que ni ells saben d'on venen. De quina església venen, de quin lloc venen. Aquesta no és la Mare de Déu. A baix, allà on hauria de fer l'Ire, mare, allà on té el pessebre, la hi ha l'altra, però que és una còpia d'altra cosa. I la Mare del Pessebre és a Cornellà. A Cornellà d'aquí, no sé com ho fem. Doncs és bastant complicat. Si faré pena algú, però en general es cuiden més d'aquestes coses la gent que no són de missa que els que són de missa. Que són de missa són fons, totalment. Llavors, qui és que s'interessa? La gent que ha estudiat tant, que això, que diuen que és patrimoni nostre, que és patrimoni, és això. Però ells, tenen per res a fer, per res a fer, viuen en un altre món i... Perquè no passeu pena, jo sóc antic radical i ho dic i me'l foto, potser el que ho veus. Veu tot això? Amb les escales. Que és un punt. Les escales. Les escales són punts. Abans que vingui més gent, em tapo. El Pare Oleguer,
que va morir, el van treure d'aquí, se'l van emportar a Barcelona un mes abans que morís. Havia demanat també de ser enterrat aquí i no va ser, no van tornar a portar. Ell volia ser enterrat aquí i no va ser. L'únic que ho va aconseguir va ser el pare Raimon. Ell, el pare Raimon, cal dir també que aquesta comunitat de benedictins, que eren 8, quan van venir amb el pare Martí, que era el prior, però després hi havia el pare Raimon, però n'hi ha hagut d'altres que van deixar de ser monjos. Com per exemple l'Aureli, del Ciment, segur qui és. Sí, l'Aureli Ciment. L'Aureli Ciment. Sí, ell va deixar de monjo i ha fet el seu camí. En Vilabadal també, hi ha hagut d'altres. El Paulí. El Paulí, però el Paulí era per monjo, eh? No, bueno, era pare. Sí. No, el Paulí era germà. El Paulí era casat i... Però primer era germà. Com dius? Era germà, era de la comunitat. Sí, però avui era pas monjo com el Carles. Ja. El pare Pau es va morir, el Joan se'n va anar a Roma, el Vilabadal el va deixar, l'Aureli i el Jamí va fer el Ciment, i el pare Josep, i el pare Oleguer i el pare Raimon són els que es van quedar, el pare Josep es va anar a morir també allà, el pare Oleguer també, i el Raimon és l'únic que... No, només volia dir que quan els monjos d'aquesta comunitat van venir, tots tenien una feina, una ocupació, vivien d'alguna cosa, treballaven. I el pare Raimon, el pare Oleguer, per exemple, el prior, tenia una cria de gossos llop. Criava gossos llop. Curiós, I el pare Raimon era pastor, tenia un ramat. El ramat encara existeix, i el va deixar en el seu nebot. És a dir, que el pastor que hi ha ara actualment, que té el ramat, és un nebot del pare Raimon. Que va més pujant, no? És el seu, no? Com? Va més pujant un ramat a mà dreta, el vell. No és pare seu. No, és un altre. Hi ha dos ramats. Aquí es puja el campanar, però no hi podem anar. No, ja sé. El Pusdei. Són les monges de la llei. És el que en diuen l'església de la Trinitat, i com que no hi ha mitjans per recomposar-ho en tot això, han fet aquesta estructura dita moderna per preservar-ho.
esperant que un dia puguin fer... Llavors això, amb les tres dimensions, quan ho constituït, ho explicaran. Voilà, això seria la part antiga, de l'església dita de la Trinitat. Llavors, aquí també aquests edificis, és aquesta casa que havien fet en un moment donat, ho van fer pel prior major, però dels cistercians d'abans, del segle XVIII-XIX. I ara això tot cau, que dintre és esbordegat completament, i llavors ara també estan mirant a veure si poden tornar-los. Però la part més antiga seria aquesta. Seria aquesta, l'església dita de la Trinitat, i ara hi ve el meu famós capaç. Bueno, jo me'n vaig trobar 2.000 peles a l'estació i les vaig tornar amb una cartera i dintre la cartera resulta que era un fill d'un vi de l'escala. Tothom m'ha de sentir caminar. Hi ha una acústica extraordinària. I per tant, de renovació de l'aire i d'acústica extraordinària. És únic, això. La cripta del pessebre és una peça única. No la voleu enlloc més. Bé, doncs ara sortirem i al moment de sortir ja tenen la petita botigueta on venen postals, però de seguida entrant hi ha un petit film, no sé si us ho passarà. Un minut, fa fora. Thank you.
algú m'ha comentat això de Sant Martí de Canigó, secta o no secta. Per mi és una secta. Ara, per d'altres, potser que no és una secta. Però us explico. Us explico uns fets que segurament són molt mal coneguts. Sant Martí de Canigó era, al mateix cas que Cuixà, una ruïna, abandonada. Abandonada, deixada, desfeta. Hi va haver un bisbe que la va comprar amb els seus diners personals. Aquest bisbe es deia Carcerà de Dupont. No era català, era gascó. I va venir i es va integrar totalment en el país. Va comprar les ruïnes de Sant Martí de Canigó i amb els seus diners va començar la restauració. I quan va morir, i us ho faig curt, perquè seria massa llarg, quan va morir, ho va deixar per testament als catalans. Ho va deixar per testament als catalans, que hi poguessin anar quan volguessin, que era casa seva, etc etc. I va demanar de ser enterrat allà, a Sant Martí de Canigó. El bisbat de Perpinyà, després d'ell, es va apoderar de la cosa, ben entès, i hi va haver un monjo estrafalari, que va dir, jo me'n cuidaré. I el bisbat li va fer un lloguer. Aquest monjo estrafalari es va posar a viure amb la neboda de Carcerà de Dupont. Van viure junts, que és el seu problema. Però es van apoderar de Sant Martí de Canigó. I com que el bisbat li havia fet un lloguer, que aquí se'n diu amfiteòtic, de 99 anys, s'hi van quedar. I va fer algunes obres i en van fer una residència secundària. Quan aquest famós pseudobisbe es va morir, la neboda es va morir també, però la família, la resta de la família no van saber què fer-ne més, i es van deslligar, es van desfer. I el bisbat de Perpinyà no va tenir altra idea que de fer el mateix lloguer a qui ho demanava. I va ser una secta, Beatitude, que ara portava le Lion de Judé, le Lion de Judé, que llavors els hi van fer tornar aquest lloguer. I hi vam anar una delegació de tot, ple de gent de Catalunya Nord, amb el bisbe, això, que ens va donar raó, el bisbe. Però quan van canviar de bisbe, llavors van fer el lloguer i ho tenen tornat per 99 anys. I és una secta mixta de gent que tenen teories bastant estranyes, us dic, es repengen en branes, es queden dues hores assentats, mirant el primer que es mou, en fi, coses d'aquestes. I ara ho tenen, la meitat de Sant Martí de Canigó és privatitzat totalment, ells viuen allà, i l'altra meitat fan la visita, 10 minuts, i fora. Ja està. Si això no és una secta, ja m'explicareu què és. I se'n diu sempre Beatitude, van canviant de nom, ara se'n diu Beatitude. I llavors, pas manera de discutir de res, de tot això, tenim a Prada la Universitat Catalana d'Estiu. Durant l'any tenim un edifici on rebem la mainada de les escoles de Catalunya Nord, de Catalunya Sud, de València, d'on sigui, que venen. I, ben entès, molta gent dels que venen a les escoles de Catalunya Nord volen visitar Cuixà, que és el que fan, volen visitar Sant Martí de Canigó, que és el que fan. Però s'ha de pagar i 10 minuts. I encara que sigui el monitor nostre que faci la visita, és acompanyat per un d'ells, per si tu ja crec que diu, que no s'esgavi. Aquest bisbe, Juli Carcelada, el bisbe dels catalans, sí, digueu, no? És aquest, és aquí, és aquest. Juli Carcelada, aquí fora. Com és que no ha tingut, perquè clar, aquest senyor, no ha tingut fills? No, aquesta història no es coneix a l'àmbit dels catalans. A Catalunya Nord es coneix molt. Durant més de 30 anys pot ser, en aquest cas es feia en català. No, però a més, els Jocs Florals de 1902 es van fer Sant Martí de Canigó, quan van ser prohibits al sud. I Carcerà de Dupont va ser amic de Jacint Verdaguer, i el va rebre.
I vull dir, és un home que es va implicar fins a quin alt per la seva catalanitat. Però l'església d'aquí no, no l'ha considerat, i la seva jerarquia, eh? I el que havia demanat de ser enterrat allà, no és enterrat allà, és enterrat a Perpinyà. Això també, però aquí també, aquests que s'haurien de moure no es mouen, eh? I no ho diuen. Llavors cada vegada que hi ha una manifestació, diu això, ah, sí, oh, ja sabem, se'n xerrar el mateix, se'n xerrar. I llavors no em fa la ment i punt, i ja està. Sobre això. El testament no va servir, no serveix de res, el testament, ara, actualment? Els testaments se'ls fa dir el que es vol, i si no hi ha ningú que ho diria endavant, que s'ho posi al cap, que ho faci canviar, tot això, com voleu fer. És complicat. L'altra cosa, no hi passa, no tenia massa temps, però l'altra cosa que volia fer un petit comentari, al final de la visita, com que fan tot això, hi ha alguna pregunta més o no? O cosa que no ho ha aclarit o no sé què? Està estupendo. Perdó? Fantàstic. I quin any, perdó, i quin any acaba aquest últim lloguer o aquest últim... No, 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 fa 20 anys. O sigui que ara no s'hi queden 70 i... No, no, hem fet una miqueta tard, però per fi doncs hem pogut fer una col·laboració molt especial d'aquest senyor, que és tot una persona molt coneguda aquí a la zona, perquè ha col·laborat moltíssim amb l'Oficina Catalana d'Estiu, és editor de Terra Nostra, ha fet tot un munt de publicacions i un munt d'anys lluitant per la causa, perquè bé, sempre ens fa companyia i sempre ens ho farà, i nosaltres amb ell, també, evidentment, aquí sempre. Fem el detall d'aquest gravat, que és la Catedral de Tarragona, que la tingueu ben present, aquí el detall de la ciutat, òmnium de la comarca del Tarragonès, i bé, punt de lectura amb la Rosa Groga, i bé, la llibertat dels presos polítics, perquè també feu un recordatori de tota la gent. Molt bé. Demà veureu els companys de Perpinyà, el Pere Manzanares. No, el conec o no, però no el conec. Esperà una mica, a la ruta pel matí, a la ciutat. Molt bé. Ai, que no pot ser.